Benvinguts una vegada més, amics i amigues, al nostre canal de cultura híbrida de la Casa Urbana. Moltes gràcies per seguir-nos. Avui en el capítol tenim a la Marta Espona, que ella és responsable del Servei Local Català de Molins de Rei. Marta, benvinguda. Hola, bon dia. Com Gràcies. estàs? Molt bé, aquí expectant a veure què em preguntaràs. Marta, estic una mica nerviosa perquè ara explicarem qui ets. Bueno, hem fet una intro de qui ets, però pel tema del català, perquè estic com, parlaré bé, ho diré bé, utilitzaré bé la paraula aquesta, perquè jo faig de les meves, saps? Jo diria, o et recomanaria que no ho facis, és a dir, em passa molt, això de dir, oi, és que davant teu no sé què dir o no sé si ho dic bé. A veure, les llengües evolucionen, no són sempre iguals, però les llengües per estar vives el que han de tenir són parlants. Per tant, el que ens interessa és que parlem el català, si pot ser, doncs, tan bé com sigui possible, però ja està, tampoc no cal que d'això en fem doncs, una muntanya i relaxem-nos, utilitzem el català i si n'aprenem, doncs perfecte, vale, ja està. Super, me treus un pes perquè que si et trec alguna paraula de Lleida, de Tarragona, a Barcelona, bueno, faig un poti-poti que dic... Jo si no t'entenc t'avisaré. Ja està. Ja seria molt que no m'entenguessis a mi. Marta, jo sempre començo un podcast amb una frase que és molt general, però alhora prefereixo que sigueu els convidats els que digueu qui sou. Qui és la Marta Espona? Bé, la Marta Espona és una dona que va arribar a Molins de Rei l'any 1988 amb la carrera de Filologia Catalana sota el braç i que al cap d'uns anys ens va trobar feina precisament doncs, en el Servei de Català de Molins de Rei i d'això doncs, n'ha fet la seva carrera professional. Evidentment, la llengua m'ha interessat, la llengua i les llengües en general sempre m'han interessat molt i el català, doncs, pel fet de ser la meva, doncs, també, no? A banda d'això, doncs, he intentat compaginar també dins la feina la llengua doncs, amb altres activitats, perquè la llengua és una eina, i el que deia abans, viva, per tant l'hem de fer servir en tot moment, de manera que intento, tant com sigui possible, que el català realment el fem servir, estigui viu i ens serveixi. Molt bé, Marta. Quina és la teva tasca principal actualment dins del Centre de Normalització Lingüística a Can Ametller i el Consorci per la Normalització de la Llengua? Mira, el Centre de Normalització... És una mica complicat el nostre organisme, intentaré explicar-ho clar. Nosaltres, com a Servei de Català, treballem per Molins de Rei i pertanyem a un centre de normalització lingüística que abasta 13 poblacions més, una de les quals, doncs, Molins. Com a centre de normalització lingüística pertanyem a un consorci, és a dir, un organisme públic que es va crear l'any 1988 per la Generalitat, per 19 ajuntaments, si no recordo malament, entre els quals el de Molins de Rei i la Diputació de Girona. Llavors aquest consorci el que ha fet és, a partir d'aquestes 22 entitats públiques que el van crear, ha anat creixent i ha anat incorporant multitud d'ajuntaments, de consells comarcals i de manera que ha arribat pràcticament a tenir serveis de català o oficines de català, no a totes les poblacions de Catalunya, però gairebé a totes. Què ens dediquem a fer? Doncs una mica el que deia en la meva introducció, és a dir, els objectius del Consorci per la Normalització Lingüística són promoure l'ús del català de manera que es pugui fer servir en tots els àmbits. Per què? Doncs perquè es reconeix que legalment i històricament que la llengua pròpia de Catalunya és el català i per tant es mereix també una dedicació especial i una atenció especial. Evidentment, a Catalunya hi ha dues llengües oficials, el català i el castellà, per tant, totes dues han de conviure, però el català també, atesa la seva situació, necessita d'aquesta empenta especial. Com promou l'ús del català al Consorci? Doncs, per una banda, a través de l'ensenyament, és a dir, amb tots els cursos de nivells diversos,
i amb l'organització d'activitats i d'iniciatives que el que facin sigui incorporar altres elements que formen part de la societat, com les entitats culturals, per exemple, i que també s'afegeixin a aquest objectiu de promoció, no? És a dir, que no sigui una feina particular dels profes de català perquè només volen que la gent parli en català. No, és una feina a fer entre tots i per tant nosaltres des del Consorci intentem això, incorporar comerços, incorporar empreses, incorporar entitats, els ajuntaments, òbviament, de manera que tots anem en la mateixa direcció. Molt bé. Després sí que et preguntaré per aquesta anècdota. No anècdota, sinó que forma part del teu dia a dia. De fet, el vull treure ara mateix, que una de les teves tasques és anar per comerços de Molins de Rei i tu vas als establiments i els responsables de la tenda o del comerç que sigui els ensenyes a parlar català in situ. Exacte. Abans de passar a la següent pregunta... Sí. Bé, això és una iniciativa relativament nova, no solament es fa aquí a Molins de Rei, sinó en diverses poblacions de tot Catalunya. És una activitat que es diu Comerços Aprenents i el nom ja indica molt per on va la cosa, no? Es tracta que persones que, no per culpa, sinó a causa de l'horari laboral que tenen, difícilment poden assistir als nostres cursos, el que fem nosaltres és desplaçar-nos cap a la botiga per ensenyar-los les nocions més bàsiques del català per poder atendre mínimament la clientela que tinguin que els parli en català també. Llavors, en aquest moment, a Molins de Rei ho hem fet amb 3 establiments comercials ja. La idea és anar-ho fent, però aquí, lligat una mica amb el que et deia abans del Consorci i de tots els elements de la societat, aquí necessitem que la societat també ens ajudi. Jo puc fer moltes sessions de català a les botigues, les que siguin, però si tota la clientela que entra es posa el xip que ha de parlar en castellà en aquella botiga perquè la persona que l'atén és d'origen pakistanès, xinès, marroquí, etc., el que sigui, i només es dirigeixen en castellà cap a aquestes persones, totes aquelles nocions que jo els estic donant no es poden posar en pràctica. I no és que no serveixin de res, perquè vull pensar que sempre serveixen d'alguna cosa, però és allò, una feina que no acaba d'arribar a bon port, no? Per tant, jo puc fer aquesta feina d'anar a les botigues, d'explicar-los que per les persones catalanoparlants és un dret també que t'atenguin en la teva llengua, ja independentment que ens agradi o no ens agradi, que això ja és una qüestió més personal, però diguéssim, amb la llei a la mà, encara que no haguem d'anar amb la llei, tenim tot el dret del món també dintre del nostre territori de parla catalana a ser atesos en català, no? De manera que això els ho expliquem, els posem exemples, per regla general ho troben molt normal també i a partir d'aquí això iniciem unes petites classes que duren un quart d'hora, 20 minuts, mitja horeta, com a molt, dels números per poder dir els preus, dels colors, del nom dels productes que tenen a la botiga, com saludar, com dir hola, com dir adéu, bon dia, bona tarda, etc. Però, això que deia, aquí necessitem la complicitat dels clients i les clientes i, per tant, hem de començar o hauríem d'haver començat fa molt de temps a deixar de banda aquest prejudici, perquè en el fons és un prejudici de pensar que aquell que és diferent de nosaltres per al motiu que sigui, no parla català, sí que parla castellà d'entrada, cosa que això també està per veure, perquè no tothom que ve de fora parla el castellà, i després que ens podríem trobar que aquella persona potser ha nascut aquí i ha anat a l'escola aquí i per tant que ja el parla el català, és a dir, els trets racials, el vestir, el nom, tot això no ha de ser un condicionant perquè nosaltres decidim sobre l'altra persona. Hem de donar també l'oportunitat que l'altre s'incorpori cap al que nosaltres volem, en definitiva, que és que la llengua, el que deia abans, estigui viva i es faci servir. Per tant, no podem decidir per l'altre, els hem de donar aquesta oportunitat. No passa res perquè entris a una botiga pakistanesa i diguis bon dia. Si no ens entenen, disculpa, si no ens entenen, doncs ja ens ho diran i llavors ja farem el que calgui, no? Això, mira, un tema que a vegades surt a casa meva
La meva mare va néixer a Jaén, a Frailes, i de molt petitona, doncs, com molta gent del sud, doncs, van vindre a Catalunya i van fer una vida, van treballar, es van casar. El meu pare és català. I la meva mare se sent ofesa quan va a algun establiment i ella diu bon dia, o va comprar alguna cosa i parla en català i li contesten en castellà. I la meva mare sí que és de l'antiga escola, però ve ofesa a casa, tu et penses que jo he estat a punt de dir-li per què no parles el català si jo t'estic parlant el català? Clar, sí que és veritat que jo a vegades també m'ha tocat una mica el cor, no? Quan vaig a una gran cadena a comprar de supermercat i jo parlo amb la caixera en català i tot el rato doncs, m'està contestant en castellà. No? Creus, a veure, potser et faig una pregunta una mica complicada, no? Però hi ha part de catalans, anem-li a dir, que ens sentim una mica com si ja no estiguéssim a Catalunya. I dius, ostres, quan estàs donant servei públicament, almenys podria ser dual, no? Que dic jo, de dir, bueno, pues si aquella persona et parla en castellà o és un migrant o hi ha els que som del nostre propi territori que volem seguir practicant o perquè és el nostre dia a dia que parlem en català, perquè no tenim aquest feedback igual, no? Llavors, òbviament, per respecte, no li diràs o no imposes que et contestin en català, però sí que això està canviant i et fa reflexionar. I a casa és un debat que a vegades obrim perquè cada vegada va més. Has dit moltes coses, eh? He dit masses coses, eh? No, masses no, però moltes, bàsicament, més que moltes, que són aspectes diferents. És a dir, el cas de la teva mare, per exemple, doncs, de sentir-se ofesa o això, no? De dir, per què jo no? Imagina't doncs, una persona que vesteixi diferent de nosaltres o que sigui més fosca de pell o el que sigui. No? És a dir, d'alguna manera, encara que no ho diguem, a aquesta persona li estem dient tu no. Tu no ets del meu grup. Ja. I això és el que deia abans, vull dir, això no ho podem decidir nosaltres. És a dir, si hi ha una persona que està fent l'esforç perquè no és la seva llengua materna i per tant és un esforç d'aprendre en una altra, si està fent aquest esforç de dirigir-se doncs, a la persona de la botiga en català i notem que no pronuncia com nosaltres ho faríem, que això no vol dir ni millor ni pitjor, com nosaltres ho faríem, o que ha dit alguna paraula en castellà, o que va molt a poc mentre parla, perquè no hem de deixar que continuï. Això és diferent, Clar, jo estic dient quan et contesten en castellà. Clar, però em refereixo que quan aleshores, en lloc de tenir paciència, deixar que aquesta persona doncs, vagi més a poc, no passa res perquè no hagi fet les S sordes i sonores. A veure quants catalans no hi ha que les S sordes i sonores no les fan. És a dir, encara que aquesta persona no s'estigui dirigint a tu amb un missatge perfecte, per dir-ho d'alguna manera, aquesta persona està exercint el seu dret a dirigir-se a tu en català, perquè vol practicar aquesta llengua, perquè és habitual en ell, perquè li dóna la gana. Per tant, si tu ets catalanoparlant, no li vetis aquest dret. I sobretot tampoc no el jutgis, perquè això, vull dir, si anem a analitzar-nos tots doncs, de com parlem, aquí arribaríem a moltes conclusions nefastes. I m'incloeixo. No? Per tant, doncs no prenguem aquesta decisió. Jo tinc alumnes que més d'una vegada m'han dit és que no hi ha manera que pugui practicar el català perquè només en parlen en castellà. I això a mi sí que em fa mal. Perquè penso, és el que deia abans, tota la feina que estem fent per ensenyar i aquestes persones també la feina que estan fent per dedicar el seu temps a l'aprenentatge, després resulta que perquè no ho faig perfecte o perquè no sóc exactament igual que tu, doncs no em deixes. No? Per tant, aquí aquesta és la complicitat que jo demanava per als comerços aprenents o per a qualsevol persona que està fent l'esforç de dirigir-se en català quan aquesta llengua no és la seva. El que tu planteges d'una persona que estigui a la caixa d'un establiment, per exemple, que tu li parles en català i et contesta en castellà, jo aquí veig una altra responsabilitat i és la de la persona que dirigeix aquesta empresa o aquest establiment. És el que deia abans, és a dir, sense necessitat d'anar a veure què diu la llei i tot això, perquè quan posem les lleis pel mig, doncs
tots ens atabalem, i més aviat aleshores ens posem en contra, per tant, sense necessitat d'anar a les lleis. Senzillament, jo crec que és molt natural pensar que aquí a Catalunya, majoritàriament, cada vegada hi ha més orígens diversos, però majoritàriament tenim dues llengües que s'utilitzen, que són el català i el castellà. Doncs aquell que utilitza el català també té dret que es dirigeixin a ell i l'atenguin en català. Per tant, si tu tens un establiment comercial i vols arribar al màxim de clientela possible, doncs estaria bé que tinguessis en compte, ja no dic totes les llengües, perquè és això que diem, vull dir, si no aleshores n'haurem d'aprendre moltíssimes, però com a mínim les del territori, i si mirem l'oficialitat, doncs d'acord, aquí n'hi ha dues, però n'hi ha dues. I si n'hi ha dues, vol dir que els que parlem en català majoritàriament, doncs també tenim dret que ens atenguin i es dirigeixin a nosaltres en català. Per tant, si jo tinc una empresa i sé que hi haurà persones que estaran de cara al públic i poden tenir clients o clientes que els demanin un cafè amb llet, que el que sigui, doncs estaria bé proporcionar-los un mínim de coneixements perquè si et diuen cafè amb llet, doncs no es pensin que és cafè amb gel o aquestes coses, i ho passin malament ells també, és a dir, és que aquí ho està passant malament tothom, el cambrer o la cambrera, i també ho està passant malament el client o la clienta, no? Per tant, aquí qui té la paella pel mànec és qui contracta també el personal, i per tant jo trencaria una llança en favor de dir, recordem que també hi ha clientela que vol ser atesa en català i té tot el dret del món a ser atesa així. Per tant, mirem que el personal que tinguis, sobretot si fa atenció al públic, pugui tenir en compte també aquest aspecte. És que, és precisament el que has comentat abans, que si entre tots no fem una mica d'equip, al final, perquè una llengua es mantingui viva, és qüestió de fer equip, però això passa en tots els aspectes de la vida i professionals. Però, Déu-n'hi-do, quina feina que... Perquè, a més, vivim al segle XXI i no solament vivim en el carrer i a les botigues, sinó que vivim dintre de tot un munt de xarxes socials que no ens van gaire a favor pel que fa al català, no? És veritat que cada vegada hi ha més iniciatives i cada vegada hi ha més persones que realment n'han fet del català també la seva bandera en la línia de dir jo vull que també sigui una llengua per poder ser utilitzada. Fa molts anys, i ara la dada exacta no la sabré, però quan va començar internet, els webs, etc., si estic parlant de fa molts anys, el català, si no recordo malament, era la llengua 8ª en nombre de webs en català, és a dir, la 8ª d'àmbit mundial. Per tant, estem parlant d'una posició molt predominant, molt prominent en aquell moment, i realment concebíem el català en aquell moment com una llengua moderna, com una llengua que obria portes, com una llengua que estava al dia i que podia servir perfectament per comercialitzar, per emetre cultura del tipus que fos, etc. Hem fet un retrocés. Han aparegut moltes més xarxes, moltes d'elles segurament espontànies, que potser no han fet la reflexió de és important, no és important la llengua que faig servir, i ens hem deixat guiar per una moda o per un costum o per una inèrcia, i el castellà, i l'anglès també, però l'anglès no té cap mena de problema tampoc, el castellà tampoc, però aquestes dues llengües se'ns estan menjant les altres, no? Aleshores, aquí ens ho hem de prendre seriosament, perquè com més recules, és a dir, com menys ús i presència tens, doncs bé. I pensa que també hi ha facilitats. M'explico, nosaltres que dirigim l'entitat de la Casa Urbana, ens trobem que quan organitzem esdeveniments de caire nacional, clar, si ens venen participants de Madrid o de Galícia, a vegades si hi ha un comunicat
amb un post, una descripció en català, però hi ha maneres de fer-ho. Fas una primera descripció en català i després en castellà, o ara també la tecnologia t'ofereix la possibilitat de ficar subtítols. Vull dir, penso que sí que és veritat que va haver com una onada i una manera de, no sé per què, però publiques en castellà, perquè et penses que així ets com més internacional o que tens més alcance, no? per arribes a més gent. Sí, exacte. Però després també hi ha maneres, no? És com també vols que la gent et vegi, no? Perquè si no és molt incongruent. La gent potser ve a Casa Urbana dient bon dia, el Moi i la Sandra sempre estan parlant en català, però després a les xarxes no tenen res a veure, no? Llavors és també trobar, ho dic perquè jo personalment ens ha costat, de dir, ostres, és que jo vull publicar en català. Després he rebut un missatge privat, oye, que nosotros no entendemos tal, ya podríais facilitar, ostres, vale, pues és també, cada establiment o cada entitat ha de trobar la manera, no? No perquè sigui una moda dir, doncs tirem tots de publicacions en castellà. I nosaltres estem en aquest camí, estem també amb establir aquest tipus de procediments, ara que ens porten els community managers, xarxes i demés, doncs que també puguin haver publicacions, per què no? O edicions de vídeo amb subtítols. Eines n'hi ha, com tu deies. La qüestió és una mica quina és la definició o quin és el paper que tu vols tenir pel que fa a la llengua, també, i com vols que la teva empresa, entitat, sigui etiquetada, per dir-ho d'alguna manera. Jo no he defensat mai la posició de ser més papista que el papa, per entendre'ns. Llavors, si hi ha una situació en una organització d'un esdeveniment, una competició com les que podeu fer, el que sigui, d'àmbit nacional, i el feu a les Canàries, doncs, vaja, jo allà no li trobo cap mena de sentit que... A menys que diguis, mira, com que venim de Catalunya, us saludem en català i després continuo. Si l'activitat la fas aquí, tampoc no passa res perquè saludem primer en català perquè entenguin que estem en un territori on hi ha una altra llengua i després doncs diguis, i ara doncs bé, si és que és parlant i evidentment aquí no tenim els subtítols, doncs fas una mica el que pots, no? Pensem una mica què passaria si fos una altra llengua. O sigui, clar, veiem molt clar que un francès no canviï, ho faci en francès, però sí que és veritat que el criteri és que vull arribar al màxim de persones, aleshores, clar, se t'escurcen les llengües, però clar, si només ens ho mirem sota aquest paràmetre, doncs arribarà un moment que tots parlarem en anglès. I ja està, no? Aleshores, això també és un risc. Segurament hauran de passar o haurien de passar molts anys perquè es donés això, no? Però en definitiva aquest seria el final, no? No volem que passi això? Doncs mirem a veure en quins moments podem fer d'una manera o podem fer d'una altra. Nosaltres teníem un presentador amb aquest passat esdeveniment que vam organitzar a Tarragona el 29 de juny, que és un crac, és professor d'universitat, és un tio que ha ballat, vull dir, és un showman, més que presentador és un showman, però l'èxit i el català el parla molt bé, i li vam dir, escolta, aquí tens un guió en català, li vam dir, 50-50. Sabem que tenim participants d'arreu d'Espanya, però fes català i castellà. I no vam tindre cap queixa, no, perquè ell va saber dinamitzar el guió que tenia i potser deia, bon dia, com esteu, Tarragona, benvinguts, bienvenidos i venís. Vull dir, ho va saber transformar, però alhora ho va dinamitzar amb una animació que el que venia de fora no sentia com que era un forastero i no m'estic enterant de res, però els de casa també ens vam sentir còmodes, no sé si m'explico. Vam trobar com una línia de dir, vale, aquesta està funcionant, ningú se sent ofès, anem a tirar per aquí. Vull dir que a vegades les persones que comuniquen també crec, com bé has apuntat abans, que els que dirigeixen, un equip, en aquest cas nosaltres, que dirigíem aquest guió o aquest speaker, doncs també és qüestió d'anar provant el que funciona i el que no funciona. A nosaltres ens va funcionar. No hi ha una recepta, perquè és això, vull dir, cadascú també té uns objectius diferents i per tant, doncs aquí, perquè si no entraríem llavors en les obligacions i en el no sé què, i aquí és quan no ens agraden les coses. Per tant, és qüestió d'anar provant.
si no et mous mai, si no canvies mai, sempre faràs exactament el mateix. Això és així. I en aquest cas vosaltres sou la mostra perfecta, no? És a dir, no feu el mateix ara de quan us vareu constituir per primera vegada, heu anat adaptant-vos a les necessitats de l'entorn, etc. Bé, doncs ara la llengua també té una necessitat, per tant, anem a veure què és el que podem fer. No cal fer classes de català, no cal buscar un català que no el parli ningú, no cal que parlis tan de pressa que ningú et segueix. Anem a fer-ho d'una manera no lúdica, però d'una manera propera, d'una manera cordial, d'una manera pròxima cap a aquella persona, que m'entengui, vocalitza bé i per tant tampoc no passarà res, perquè si aquesta persona ho fes en anglès és que a la gent li faria molta gràcia. I en canvi, si només ho fem en català, resulta que aquí hi comencem a entrar en unes altres qüestions, no? Per tant, què proposaria jo? Doncs això, anar buscant la manera que espontàniament, que d'una manera així, molt com el dia a dia, realment el català també hi sigui. Per, sobretot, trencar amb la idea que el català no és una llengua de l'aula, no és la llengua de l'escola, no és la llengua d'aprendre català i ja està. El català és una llengua com qualsevol altra i per tant la pots fer servir en una classe de ball, la pots fer servir en una conferència, la pots fer servir per anar a comprar, la pots fer servir entrenant a futbol, el que sigui. I la pots fer servir animant el teu equip també quan guanya. És a dir, no cal només dir expressions en castellà, no? És a dir, les modes en aquest aspecte, evidentment, no van a favor del català. Segueixen la moda i la moda guanya el qui és majoritari i el català no ho és. Fa molts anys, companys meus d'universitat van començar a fer estudis sobre el futur del català i li pronosticaven que en menys de 50 anys el català desapareixia. Jo sóc incapaç de realment dir si passarà o no passarà, però el que és cert és que si no ens hi posem, ho tenim molt complicat. Jo fa 34 anys que treballo en el Servei Local de Català, és a dir, fa molts anys, i clar, hi ha moments que penso, ostres, el que has fet durant 34 anys no ha servit de res, perquè una miqueta, no és que estiguem pitjor que fa 34 anys, però tampoc estem molt millor. Però què ha passat? La societat ha canviat moltíssim en 34 anys. Jo vaig començar a corregir textos amb el retolador vermell, vaig continuar amb el fax, després va arribar el correu electrònic i ara corregeixo textos a través del WhatsApp. És a dir, ens hem hagut de posar al dia i tots aquests canvis, per algunes coses han anat bé i per altres coses el català no l'han beneficiat. També és veritat que han arribat moltes persones de fora i potser no hi ha hagut els recursos suficients perquè aquestes persones es poguessin integrar ràpidament en el coneixement de la llengua i per tant també la poguessin posar en pràctica. Hi ha moltes coses a la vegada. La culpa no és de les persones que han vingut de fora. Esborrem aquesta frase perquè això no és veritat. És el que deia abans, és una cosa que depèn de tots, depèn dels que han arribat, depèn dels que estem aquí, depèn de les empreses, depèn de moltes coses. Bé, mira, en 34 anys les coses han canviat molt, hi ha moments que penso, ostres, això no ha anat bé, però també penso, potser podria haver estat pitjor encara si no haguéssim fet res, per tant continuarem. I hem de continuar lluitant, sobretot si et creus que totes les llengües són molt importants, que totes les llengües aporten una riquesa i uns trets culturals que no l'aporta cap cosa més. Hi ha expressions en català que no les pots traduir al castellà perquè no tenen cap mena de sentit i a l'inrevés, és a dir, totes les llengües tenen la seva riquesa, per tant totes les llengües han d'existir i sobretot totes les persones tenen una llengua i aquesta llengua l'han de poder fer servir. Tenen el dret, és un dret reconegut de drets humans, és un dret reconegut que tu puguis fer servir la teva llengua. Per tant, els que parlem en català habitualment no estem demanant tampoc una cosa gaire estranya a casa nostra. A casa nostra, jo si me'n vaig a qualsevol punt de l'estat espanyol no pretendré que m'entenguin ni que... De la mateixa manera que si me'n vaig a França tampoc no ho demanaré, però en un principi en el meu entorn
he de poder viure en català les 24 hores del dia. I avui dia sabem que això no passa, mentre que sí que pots viure 24 hores del dia en castellà. Sí. Per tant, aquest decalatge entre una cosa i l'altra és el que nosaltres, com a Servei de Català o el Consorci per la Normalització Lingüística, doncs treballa, però el que deia abans, necessitem la complicitat de tothom, perquè si no, no ens en sortirem. Doncs una de les preguntes és com col·laboreu amb entitats com la Casa Urbana, que ara fa poquet, de fet avui ens has portat aquest diploma tan xulo, que ara també parlarem. Com col·laboreu amb entitats com la Casa Urbana per a impulsar la llengua catalana en espais culturals? Depèn molt de l'entitat, perquè ara m'ho invento, imaginem doncs no sé, és igual, una activitat X molt física en la qual no hi hagi realment, o molt individual, que tu l'estàs fent tu sol, doncs bé, potser la llengua tindrà poc sentit. Però és igual, si hi ha un ensenyament en aquella entitat, doncs també es pot fer en català. Per tant, nosaltres el que fem és, quan detectem una entitat amb la qual podem col·laborar perquè ens pot servir per ensenyar alguna activitat molt cultural, no sé, ara em venen al cap els pastorets, posem per cas, no? Doncs què podem fer amb els pastorets? Doncs home, d'alguna manera compartir aquella activitat teatral amb persones que han vingut de fora, que no la coneixen, que no saben de què va, doncs mira, acostem-los també cap aquí. Una entitat que tingui la sardana com un dels seus objectius, doncs explicar l'origen de la sardana, fins i tot ensenyar-la a ballar. És a dir, nosaltres, és el que deia abans, el català forma part o va enganxat totalment a la cultura nostra. Per tant, qualsevol activitat cultural pot servir per ensenyar com som i, per tant, per incorporar-hi, integrar-hi també aquelles persones que venen de fora. Si una entitat, a més, té un local, com és el vostre cas, permet que s'hi puguin fer activitats in situ en català, que es puguin fer trobades, que es puguin fer intercanvis fins i tot culturals, doncs aquí ja guanyem un espai més. Les entitats ens serveixen a nosaltres per escampar-nos una miqueta com a taca d'oli. Si entenem la llengua com un mitjà d'integració per les persones que venen de fora, per exemple, doncs les entitats són els agents més idonis perquè puguem explicar quina cultura tenim aquí a Molins de Rei, que és prou variada i diversa, com perquè se'n puguin fer una idea molt completa. Llavors, amb cada entitat mirem d'aprofitar-nos del que fan i, per tant, incorporar-hi els nostres alumnes amb una visita o amb una xerrada o intentant també fer això, un punt de trobada, si és una parella lingüística, doncs que vagi a aquella entitat, perquè els alumnes s'adonin, sobretot aquests alumnes que estan arribant, s'adonin que la llengua no és, el que deia abans, una eina que fem servir a l'aula, sinó que la llengua els serveix per poder anar a comprar, els serveix per poder entendre, per assistir a una obra de teatre, els serveix per una classe de dansa del tipus que sigui, etc. Llavors, aquí és on entreu les entitats, perquè nosaltres no podem fer de tot. La Casa Urbana s'ha adherit com a entitat col·laboradora al Centre de Normalització Lingüística local. Com veus aquesta col·laboració i quins beneficis creus que pot aportar al foment del català que una entitat com la nostra s'hagi adherit com a entitat col·laboradora? És a dir, has parlat de l'espai, has parlat de les activitats que fem, que ara són molt diverses, no només fem dansa, sinó que toquem moltes tecles, però com ho veus? Mira, jo crec que abans ho deia, que perquè una llengua la gent la faci servir, se l'ha de sentir propera i per tant se l'ha de trobar una mica a tot arreu. Se li ha de treure aquesta etiqueta de és que el català és una llengua molt seriosa perquè no sé què. Llavors doncs hem de... Escolta, el català també té tacos i també pots insultar en català, no cal que ens insultem ara pel carrer, però també ho podem fer, també podem fer bromes, també podem utilitzar un llenguatge col·loquial, no cal sempre estar fent servir un llenguatge d'aula, no? Per tant,
Les activitats que vosaltres podeu organitzar aquí des de la Casa Urbana, a més, amb un públic d'edats diferents i sobretot un públic jove, que és el nostre futur, en tots els aspectes, però en la llengua també, doncs treure-li aquesta càrrega de seriositat al català i de no, és que si no dic els pronoms febles és que no. Bueno, doncs escolta, ja mirarem a veure si necessites alguna ajuda, ja t'ajudarem, si cal, però és igual, vull dir, utilitza-la, fes-la servir. T'has de sentir còmode fent servir una llengua. I si vosaltres feu activitats molt lúdiques, molt atractives per al públic juvenil, per exemple, i les feu en català, sense voler, esteu dient que el català també serveix per fer aquella activitat que els agrada molt. Per tant, és probable que ells també la continuïn fent d'aquella manera. Per tant, sou un exemple, i els exemples és el que funcionen. Les imposicions és el que no funciona. Per tant, tot allò que pugueu fer d'una manera, doncs això, molt propera a vosaltres, sense que qüestionis res, ni que analitzis, ni que qualifiquis, ni que no sé què, sinó que espontàniament allò vagi avançant sense que ningú se n'adoni i ho trobi com la cosa més normal del món, aquí és on haurem aconseguit l'objectiu, perquè utilitzar el català hauria de ser la cosa més normal del món. No ens hauríem d'estar plantejant com una cosa extraordinària que la Casa Urbana organitzi una xerrada sobre sexualitat, m'ho invento, i haguem d'insistir perquè es faci en català. No hauria de ser això. De fet, el nostre programa, que li hem dit Català Urbà, nosaltres ja ho fèiem tot això. O sigui, nosaltres en el que portem ja, que ara complirem 9 anyets com a entitat establerta, ja ho fèiem. Ja fèiem els nostres, li diem cafès lingüístics, però nosaltres fèiem les nostres trobades i ens preníem un cafetó, o si per exemple li diem cinema en català, nosaltres hem fet moltes projeccions als nostres joves de culturitzar el que és la cultura urbana i moltes explicacions de qui va crear el hip-hop, quin tipus de música. Totes aquestes explicacions s'han explicat sempre en català. És a dir, per nosaltres el català urbà ara ha sigut com, no dic un formalisme, però sí que és un programa que ens motiva, però és com seguir el que estem fent. Aleshores, gràcies a aquest programa de català urbà estàs avui aquí. Vull dir que també està xulo, no?, de poder donar-li un nom al programa que estem executant, perquè ens estem trobant que podem anar més enllà de casa nostra. El fet de que ens hàgim pogut adherir com a entitat al centre de normalització amb vosaltres, això també ens fa donar com un pas més de dir, ei, estem aquí, però també estem oberts, no? Vinga, veniu cap aquí i anem a compartir aquests cafès, o anem a preguntar què fas, on treballes, què tal, o si algú vol ballar i vol vindre a una de les classes nostres, no? O a les activitats que fem d'altres programes també que estem executant. Com deia, el nostre programa Català Urbà promovem la llengua en entorns urbans, que és el que hem dit abans dels campionats, sobretot els festivals que estem organitzant de cultura urbana, que hi ha grafiti, hi ha música i sobretot culturals. Quina és la millor manera de fer arribar el català als joves en aquests espais, o més que espais jo diria en aquesta societat? És a dir, els joves ara mateix estan amb un gran ús de les xarxes i del mòbil, i no ho tenim fàcil. Gens. És que de veritat t'ho dic perquè nosaltres amb tot l'equip d'edició de vídeos sempre intentem dir, bé, com anem més enllà, no? O anem a crear un contingut, que de fet el vam gravar ahir, que properament el veureu, un contingut al carrer, amb joves. No és fàcil, Marta, arribar als joves, perquè tot i que a l'escola tenen l'assignatura del català, o a casa poden parlar el català, en el seu setting social parlen en castellà. Que sí, que potser hi ha una minoria, però jo pregunto, perquè amb això soc molt xafardera amb els joves, sempre els estic preguntant, escolta, tu tens nòvia, tu què fas? I al final, com que soc molt vella, o sigui, m'he tornat com sempre he sigut molt xafardera amb ells m'ho expliquen tot. M'ho expliquen absolutament tot. I ahir precisament es va fer un podcast amb un noi de l'entitat
I ell em deia, jo sóc molt parlanxin i jo sí que parlo en català. Vull dir, ell sí que m'ho explicava, diu, però és una minoria, perquè bueno, parlem tots en castellà. Com ens ho fem, això? Jo, com a entitat, et pregunto, jo i tot el meu equip, la Casa Urbana, intentarem trencar-nos el cap per ser creatius, per arribar, per utilitzar la digitalització i tot el que estem fent ara al capdavant, però... És molt difícil, siguem sincers, jo crec que també hem de saber amb què estem treballant o contra què estem lluitant, per dir-ho d'alguna manera, no? I llavors tenim un gegant, no m'atrevia a dir-li enemic, però bueno, igual li diria enemic, un enemic gegantí, que són les xarxes socials. Llavors, aquí què necessitem? Doncs aquí necessitaríem molts exemples i per tant doncs, tiktokers o el que sigui que produeixin realment doncs, productes en català, però sempre, que és el que s'està començant a fer i ho trobo excel·lent, sempre amb aquest toc d'actualitat, de modernitat, de segle XXI per entendre'ns, i d'un llenguatge proper al noi o la noia que et seguirà. Evidentment no parlis com parlo jo, perquè no arribaré a la gent jove, però doncs, no sé, qualsevol altre que surti, doncs, si té clar perquè ho està fent en català, el que farà és això, és espontàniament dir el que ell diria doncs, amb el company de la cantonada doncs, fent un cafè, doncs ho dirà per les xarxes, no? Els exemples és el que funciona. L'altre, o el que jo crec que pot funcionar, l'altre és la coherència. És a dir, si aquí posem per cas la Casa Urbana, no? Doncs agafeu el català de dir no, nosaltres realment volem continuar que sigui la llengua d'ús habitual. Això és difícil també, perquè què ens passa a molts? Que quan una persona ens contesta en castellà, encara que nosaltres haguem utilitzat el català, doncs generalment ens passem al castellà. No sabem per què, però és com una mena de mecanisme automàtic que tenim dintre del cervell, i perquè aquella persona ens ha contestat en castellà, cosa que vol dir que ens ha entès en català, nosaltres aleshores també ens passem al castellà. De manera que aquí ja entra una altra funció, que és la de dir no, doncs jo vaig a mantenir-me en català, a veure què passa. Això és difícil, però això es pot fer, perquè és això, vull dir, si l'altra persona t'ha contestat, vol dir que t'ha entès. Per tant, tu has de canviar? Això és una reflexió. Doncs mira, Marta, perdona, un incís amb això que acabes de dir. A mi saps com em passa això? Amb els nens o amb els infants i els joves m'és molt més fàcil mantindre'm ferma. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Bien, acabamos de llegar. Ah, doncs molt bé, vinga, disfruteu de la classe. Però quan em ve potser un adult o una família, me'n vaig al castellà. I potser perquè penso que és correctament, potser perquè jo em penso que és més educat. Però li has preguntat a l'altra persona si vol que... Però així com amb els nens m'ha sortit normal continuar, quan veig un adult i passa això, tot d'una sí que és veritat i reconec que me'n vaig al castellà, perquè penso que així soc més educada. És que això és el que ens han explicat durant molts anys també, tu ets més jove que jo, per tant no me n'aniré ara a la meva prehistòria i explicar rotllos de franquisme, però evidentment aquí hi ha hagut una educació rebuda amb una prohibició al darrere, amb una recomanació d'atenció al català a casa, al carrer no sé què, si algú no t'entén. És a dir, totes aquestes indicacions, i no amagadetes, sinó ben exterioritzades, evidentment marquen, i després també marquen el fet que una mica és com si inconscientment considerem que el castellà és superior al català per nombre de parlants, per la situació política, pel que sigui, i per tant no, és que ens correspon a nosaltres passar-nos al castellà. Llavors, és el que et deia abans de la botiga, és a dir, quan tu no t'ho planteges amb un infant o amb un jove o amb una noia jove, perquè segurament inconscientment el teu cap pensa ha fet l'escola en català, ja en sap, m'entén, jo puc tirar milles i aquí no passa res.
amb una persona més gran, inconscientment pots pensar, no sé d'on és, no sé si el parla o no el parla, però el fet que tu et dirigeixis en castellà a aquesta persona és el prejudici que et deia abans. És a dir, tu estàs decidint per sobre d'ella quina és la llengua que farà servir aquesta persona a la casa urbana. Li estàs dient això sense voler. Llavors, si tu, i ara et posaré un exemple molt diferent, però si tu amb aquesta persona adulta doncs continues en català, si hi ha algun moment que veus que es queda, perquè evidentment tenim el llenguatge no verbal i per tant amb la cara ho podem veure, amb els gestos, amb la posició del cos, etc., que aquella persona està incòmoda, que no t'ha entès o el que sigui, sempre pots dir, perdona, l'entens el català? Em pensava que l'entenies i per tant a partir d'aquí reconstruir. I et deia de l'exemple perquè nosaltres quan fem la matrícula dels cursos, clar, rebem moltes trucades de persones parlant en castellà. Clar, automàticament podríem dir, molt bé, doncs jo també li parlo en castellà perquè ja m'imagino que aquesta persona el que vol és aprendre'l. I si no és aquest el cas? I si resulta que el parla, però que aquesta persona té per costum parlar en castellà per telèfon perquè li surt més fàcilment, però resulta que ja en sap una mica? Doncs vaig a provar de contestar-li jo en català a veure què passa. I et portes moltes sorpreses, perquè hi ha persones que després canvien i es posen a parlar en català. I tu no has decidit res per l'altre. Tu t'has mantingut en la teva posició. Fins i tot, ja et dic, fent-li la pregunta, disculpa, m'entens si et parlo en català? És que jo estic més còmode parlant en català, per exemple. I és molt probable que et trobis que l'altra persona et digui, no, si jo a vegades també, o a veces també lo hablo, no? Vale, doncs aleshores mirem a veure si som capaços de fer una conversa bilingüe. No és fàcil, però doncs un dia dures mig minut, un altre dia duraràs un minut, és com una gimnàstica o com un entrenament que vosaltres feu aquí. És un entrenament. Ho intentaré aplicar perquè de manera intuïtiva també som d'hàbits, no? Totalment. Com que no t'ho pares ni a pensar ni a reflexionar tot això, que és el que tu dius, és perquè amb un nen o amb un jove t'és més fàcil i amb un adult et ve tot aquest bucle, no? Que tampoc m'ho plantejo, ja em surt directament, però escolta, jo dono fe que amb aquest nen o aquesta nena que dius, potser tu ho fas així, però si després escoltes, tu que dius que t'agrada molt parlar amb ells i escoltar i tal, escoltes com parlen, doncs potser te n'adones que la majoria estan parlant en castellà. I en canvi, a tu t'han contestat en català, doncs no passa res. Ells el que estan interpretant també és la Sandra de la Casa Urbana està fent servir el català i no passa res, per dir-ho d'alguna manera. O és que potser ni se n'adonaran, però hauran agafat un hàbit amb tu, i és que amb tu parlaran en català. I el que necessitem són aquests referents, aquests exemples que et deia. Llavors els referents de tiktokers o els referents en una entitat o els referents a les classes de català són persones que inconscientment per l'altre els hem provocat un canvi d'hàbit i ja agafes el costum de parlar d'una manera determinada amb aquella persona. Quantes persones no diuen que és que jo l'he conegut parlant en castellà i no puc canviar, no? D'acord? És que és normalíssim això. Però si tu ja comences parlant en català amb aquella persona, ja estàs creant un hàbit, en aquest cas, diferent. I és que tu t'associïn amb el fet que tu parles català i l'altre parla castellà i aquí no passa res. I tu no surts de la teva tria, si has fet aquesta tria. Bueno, a mi em va passar una sorpresa a la meva vida. Jo quan vaig conèixer el Moi parlàvem en castellà perquè ens coneixíem de tota la vida, de l'ambient, de ballarins i, bueno, ell sabia qui era jo i jo sabia qui era ell, de tota la vida. I ens vam conèixer i vam parlar en castellà. El tema va ser quan va parlar amb la seva mare per telèfon. Me'n recordaré tota la vida que jo estava conduint i el veig parlant amb un català raro. Encara no havia detectat que jo era menorquí. Dic, però si ets català, tot d'una em va sortir, però si ets català? Diu ell, no, soc menorquí. I jo dic, però si jo em pensava que eres de Madrid, perquè pronunciava el castellà molt bé. I, bueno, ens vaig aturar el cotxe i vaig dir, a partir d'ara jo vull parlar en català amb tu, que jo soc catalana.
però va ser tan curiós que jo crec que també quan amb una persona et comences a conèixer, també les coses poden canviar. Perquè en el nostre cas va passar així, vull dir, ja veus tu quina façana tenia un de l'altre, jo em pensava que ell era de Madrid, no sé d'on es pensava que era jo, parlàvem sempre que ens veiem en castellà i fixa't tu, érem més de poble. Sí, però és això, havia sortit aquest prejudici de no, és que clar, estem en el món de la dansa i aquí el que es parla és en castellà, no? Quan el que feu és ballar, però en tot cas ja implícitament amb l'activitat ja anava una llengua determinada. Suposo que amb la cultura urbana, el hip-hop, que és més yankee el tema, no? I sí que és veritat que, bueno, a veure, no és una dansa tradicional, no? Vull dir... Però fixa't, és una dansa o fins i tot una cultura, podríem dir, provinent dels Estats Units, per tant, en anglès, d'acord? En anglès, no en castellà, en anglès, la traspassem cap aquí i li donem, doncs, la pintem amb el castellà, no? Sense plantejar-nos que també la podríem haver fet en català, no? És a dir, aquí també inconscientment estem dient que hi ha llengües de primera categoria i llengües de segona categoria. I és el que deia abans d'aquest complex que tenim una mica, que la nostra llengua és inferior al castellà pel motiu que sigui, perquè políticament té la situació que tingui, perquè no ha estat, etc., pel nombre de parlants, pel que sigui. Però ho fem. És a dir, en definitiva estem dient, no, vaig a fer una cosa que ve dels Estats Units, però clar, la faig en castellà. I si la fas en català? Què passa? Perquè a última hora tampoc no. Però és això, el nostre cap té aquesta llei implícita que ningú no ha escrit, però que tots ens la imaginem, que és això, llengües de primera i de segona, i això és el que hauríem de destruir, perquè totes les llengües són vàlides per tot. Per tant, doncs, estàs aquí, doncs vaig a fer la que jo, com a entitat, vull fer. I a veure què passa. Nosaltres, quan ens vam conèixer i ja vam crear Casa Urbana i demés, és que el català ja estava inculcat, el català, vull dir, i les nostres classes, el Moi, les seves classes de breakdance es feien en català i es fan en català, vull dir que crec que en aquest aspecte vam anar bé. Vau fer una evolució. Clar, perquè vam dir, si això serà casa nostra i casa de tots, és que jo em sento incòmode parlant en castellà, però no per res, perquè si tinc que parlar el castellà perquè ve una persona que encara no ens entén, o fem i parlem en castellà, però a casa nostra es parla el català. És que tenim una sort, i és que des de petits ens han ensenyat dues llengües que les podem fer servir. És a dir, això és una sort brutal, perquè tots hem anat a acadèmies a aprendre anglès i de més, però tots sabem que si no ens n'anem, o francès o la llengua que sigui, però tots sabem que si no ens n'anem al país on es parli aquella llengua, no la podrem practicar. Per tant, estem anant temps i temps a les acadèmies i sempre estem a la mateixa lliçó. D'allà no passem, no? Nosaltres en tenim dues. Per tant, és veritat que ens podem adaptar a la situació, doncs, per la persona que tingui al davant, per la necessitat que tingui en aquell moment, per l'entorn que tingui en aquell moment, però en tenim dues. Per tant, no les oblidem. Hi ha qui et dirà, no, jo només en tinc una. Doncs perfecte, però de cara a la societat és cert que aquí n'hi ha dues, però aleshores donem les mateixes oportunitats a les dues, i això és el que no hi ha. Llavors, si ho anem incorporant d'aquesta manera dinàmica, d'aquesta manera espontània, d'aquesta manera moderna, al dia, propera, etc., doncs es veurà com la cosa més normal del món, i ja està. Jo ahir no sé amb qui ho comentaves, amb el Sergio, el nostre videògraf, que al final es tracta de que la gent que està, o els joves que estan en els mòbils, veguin que tot el que estem fent cada dia, perquè clar, jo sé que hi ha molta gent i moltes entitats que sempre parlen el català i fan unes accions increïbles, vull dir, d'aprenentatge i de comunicació de la llengua, però potser no tenen els recursos de poder gravar-ho al seu dia a dia, perquè a vegades pensem,
Jo que vaig, per exemple, a una tenda a ajudar-los a que aprenguin, per què ha d'estar aquest contingut gravat, no? O potser no hi penses. I jo sóc molt defensora de, ei, això s'ha de gravar, això s'ha de fer una foto, això s'ha de publicar, perquè com la majoria de tot deu estar en els mòbils, sembla que si no publiques és com que no ho fas. O no existeixes. O no existeixes. I crec que aquí, la Casa Urbana en aquest aspecte té un ventall d'accions i de programacions per edició, de dir, com hem dit abans, estem fent els cafès, l'hem fet sempre, sí, vinga, anem un dia a gravar això. Hosti, la Marta està fent realment aquesta feina, anem-la a acompanyar i a donar suport, perquè és una feina increïble de carrer, que això la gent ho ha de saber, la gent ho ha de veure. Clar, ho deuen de saber la gent que et coneixen, però jo no ho sabia, per exemple. Si jo et segueixo a xarxes o segueixo a l'Instagram de l'organisme que representes, si jo no ho veig, em penso que no es fa, o simplement ni m'ho plantejo. Jo penso que aquí tots, d'alguna manera, el tema digital i de xarxes, també hem de trobar una manera de dir, vinga, anem a gravar totes les accions per conscienciar, i ja et dic, la Casa Urbana a partir d'ara intentarà ser creativa en aquest aspecte i sobretot traslladar amb continguts digitals i audiovisuals tot el que ja estem fent i el que farem. Per exemple, ara t'estava escoltant i quan estàvem parlant d'aquest speaker dic, el pròxim dia gravaré un tros de la presentació d'aquest speaker i farem un reel, perquè penso que és interessant. Hi ha molta gent que està fent una tasca del català increïble i potser, això ens passa a tots, no? De que ens pensem que els mòbils, per què gravar-nos? Quina mandra, no? I al final el camí va cap a la digitalització, no? Totalment. Quan t'he començat a explicar l'origen o l'objectiu del consorci era la promoció del català o la promoció de l'ús del català i en el segle XXI aquesta promoció s'ha de fer de moltes maneres, és a dir, no podem només organitzar activitats perquè aleshores el nostre radi d'acció és molt petit, sinó que hem d'aprofitar els mitjans que els anys ens han proporcionat. I és obvi que les xarxes socials ben utilitzades també són una eina brutal per arribar a molta gent. Per tant, què calen? Calen exemples, és el que deia abans, calen persones que fan coses, que les fan en català i per tant, si cada vegada n'hi ha més, és quan demostrarem que és molt normal que el català hi sigui present. És a dir, no volem una cosa extraordinària, el que volem és que pugui tenir les mateixes possibilitats que té una altra llengua i que sigui vista com això, com una llengua útil, que és el que és. Marta, per concloure, com definiries la teva visió de futur de la llengua catalana a nivell local i quines accions creus que són crucials per continuar fomentant el seu ús? A veure, el futur a nivell local, jo local no ho sé, local no sé si vols dir Molins de Rei. A veure, Molins de Rei és una població bastant atípica si la comparem amb la resta del Baix Llobregat, per tant, jo no li veig un problema d'ús en el català. El català ha estat una llengua que cíclicament ha tingut els vents en contra, a través de prohibicions diverses, etc. I una mica sempre s'ha anat escapant de totes aquestes situacions perquè la gent l'ha continuat parlant a casa seva, perquè hi ha hagut persones que n'han fet bandera i per tant han treballat perquè això fos així. Jo vull pensar que això continuarà sent d'aquesta manera i per tant que les persones que som catalanoparlants d'origen, més aquelles persones que s'han sentit integrades i recollides per nosaltres i també la volen compartir, si totes aquestes persones la fem servir, doncs no tindria per què desaparèixer. Ara bé, cal molta feina. Quines accions? Tot. Vull dir, és que aquí no et sabria dir hem de fer això o hem de fer allò. Hem de fer una cosa que és bàsica, que és parlar en català, és a dir, no decidim pels altres. Em sap greu perquè m'estic repetint molt amb aquest argument, però és que és en qualsevol situació, és a dir, si anem a fer una tramitació a l'Ajuntament,
doncs la persona que atén no té per què dirigir-se primer tu en castellà si la llengua d'ús de l'Ajuntament és en català, no? Doncs no pressuposem, fem-ne això, una bandera, però una bandera en el bon sentit de la paraula, és a dir, en un objectiu nostre perquè la llengua sigui útil, perquè la llengua es faci servir. Bueno, l'hem de parlar, és que si no la fem servir, si no realment nosaltres no lluitem perquè aquesta llengua tingui el valor i la importància que té com qualsevol altra llengua, si nosaltres no ens ho creiem, ja podem anar fent coses, que aleshores sí que aquí ens quedarem 4. Per tant, vull pensar que sí, que hi haurà entitats com la Casa Urbana, com la resta d'entitats de Molins de Rei, esportives o culturals, que realment funcionen en català. Això és el que és un exemple i això és el que no es pot deixar de fer en cap moment. I siguem tots exemples i models a seguir pels nostres joves i per les persones que venen a fora, perquè si nosaltres els parlem en castellà, la persona que arriba de fora veu que aprendre el català no li serveix de res. Jo faré deures, amb tot. Jo m'he anat apuntant coses i faré deures. Mira, a la Casa Urbana tenim molts col·laboradors internacionals, professors, coreògrafs. De fet, cada dijous tenim a la Júlia, que imparteix classes de locking, popping, que són els estils més originaris de la cultura urbana, i ella és russa. Fa poquet que està per aquí, ella fa les classes en anglès. Això ja ha sigut per ells, per als nanos, a dir, ostres, vaig a una acadèmia d'anglès i aquí a Casa Urbana també. Sí, però jo faré els meus deures, això és un parèntesis que obro, faré els meus deures amb ella i a poc a poc, jo li parlaré en català. A veure, jo aniré fent els meus pinitos en aquest aspecte perquè fins ara, és russa, ella parla en anglès, però està aprenent el castellà i està fent un gran esforç, però jo aniré fent els meus pinitos i t'aniré dient. Veus altres oportunitats perquè el nostre espai cultural es converteixi també en un espai d'aprenentatge lingüístic amb casos, per exemple, d'aquest tipus? Home, si tinguéssiu molt de personal, per exemple, evidentment sempre es podrien mirar de fer uns tallers aquí i engegar qualsevol activitat. Però fixa't el que tu mateixa acabes de dir. És una noia russa que parla anglès. Esclar, està aprenent castellà. Esclar, està aprenent castellà. Però jo li ensenyaré una mica de català, no? És a dir, amb aquesta escala de valors que fem nosaltres, jo ho entenc, aquesta noia és probable que potser d'aquí un temps estigui en un altre punt de l'estat espanyol i per tant el castellà li servirà del tot, no? Però si ningú li explica que aquí tenim una altra llengua i que aquesta llengua té prou vocabulari com perquè pugui saludar, ja no dic fer la classe, però pugui saludar en català, no? Els alumnes i ja està, i com estàs? Molt bé, i ara comencem, i llavors passi a l'anglès. Aquesta persona el que està fent també és respectant, és una mostra de respecte cap al lloc d'acollida que t'ha acollit, que t'ha rebut, que t'ha proporcionat una feina i que tu la fas bé i per tant tens tot el dret del món de ser-hi. Desconec el circuit, quan una persona estrangera ve, desconec si des del consolat o si li donen unes pautes perquè mínimament aprengui la llengua catalana. Això ho desconec i potser estaria bé que ho pogués conèixer o si tens informació d'en quin organisme puc anar, més que res perquè com a entitat em trobo amb molts coreògrafs. De fet, n'hi ha un que és de Canàries, que també me diu jo vull aprendre, en tinc un que és francès, que segurament el contractarem, que és un creador de contingut i espectacles, i li preocupava tant, em va dir, Sandra, però si vosaltres parleu el català, jo no tinc ni idea, com ho podria fer? I m'estic trobant una xarxa de professionals que sí, que volen. Llavors, jo sí que veus, en aquest aspecte sí que estic interessada en entitats com jo, que es deuen trobar en aquest punt, on podríem adreçar-nos. Primer, a nosaltres com a servei de català. I llavors a veure què és el que podem fer. Jo no t'estic prometent res, però pot ser que vinguin en un moment determinat. Jo ahir vaig començar un curs amb 17 persones, de les quals hi havia àrab, wolof, mandinga, portuguès,
I me n'estic deixant un que no me'n recordo. Això a Molins. Això a Molins. Molt bé. Ahir a la tarda, no? I me n'estic deixant un, però ja em perdonarà la persona que sigui parlant d'aquesta llengua perquè me n'estic oblidant. Aquestes persones no saben absolutament res de català, saben pràcticament res també de castellà. Bueno, doncs el que estem fent és a poc, doncs ahir vam començant, tenim moltes hores per endavant encara, però el que anem fent doncs, a poc, d'una manera doncs, sobretot oral, doncs, anar aprenent el vocabulari més bàsic perquè tu puguis doncs, entendre mínimament què és el que t'estan dient. Doncs a la millor resulta que també podem fer un grup amb aquestes persones que venen o us podem buscar material perquè ells una mica pel seu compte doncs, vagin fent. Avui dia hi ha diverses plataformes que també et proporcionen doncs, aquests ensenyaments tan bàsics, però hi ha jo crec que hi ha la clau està que realment ells el sentin el català. És a dir, si no t'entenen, ja t'ho diran, però ves dient, perquè si no l'hàbit de parlar-los en castellà o en anglès, en la llengua que vosaltres utilitzeu per parlar entre vosaltres, serà la que es quedarà. Clar. I encara que tu els demanis que parlin en català, amb tu o amb l'entorn continuaran fent-ho amb la llengua d'aquell primer dia. Clar. Per tant, aneu-lo introduint amb ells també. No cal que els parleu tota l'estona en català, però en moments determinats o en frases determinades, que siguin frases que repetiu molt sovint aquí, per exemple, a part de les salutacions, no sé, determinats passos o determinades indicacions o el que sigui, doncs anar dient, mira, nosaltres això ho diem així, pots anar dient. Generalment són persones que parlen moltes llengües. Sí. Per tant, tenen una facilitat. No és que tinguin una facilitat perquè són especials, sinó que tenen molts més recursos dels que nosaltres tenim perquè potser només en parlem dues, o n'hi ha que només en parlen una. Com menys llengües parles, menys recursos tens també a l'hora d'aprendre una altra llengua. Per tant, tornem al que deia abans, no decidim per ells, donem-los les eines, donem-los l'oportunitat de veure fins a quin punt ells també poden anar, perquè és això, si els enviem a classe de català però després els continuem parlant en castellà o en anglès, diran, i jo per què vaig a classe? Si ningú m'està parlant en català. Que bé que estiguis recordant això, perquè a vegades... És molt pesada. No, perquè, ostres, jo me'n vaig d'aquest podcast amb una altra visió, amb la meva manera, perquè a vegades no sabem la responsabilitat que tenim fins quan no parlem amb una persona com tu. I vulguis o no, aquest podcast, més enllà de que òbviament estarà publicat al nostre canal de YouTube, que esperem els vostres comentaris també, i esperem que us agradi, si pot ser en català. Jo tinc una gran feina ara i em motiva, el tema és que em motiva, perquè al final és ordenar ja tot el que estàs fent, és ordenar-ho. Que et venen inputs que dius, ostres, ara no sé què fer, doncs també tindrà amb una Marta que sabem que podem contactar amb vosaltres davant de qualsevol, de mira Marta, em trobo en aquesta situació, com ho feu vosaltres? Més que res per anar una miqueta tots a una, no? Perquè al final es tracta de que caminem cap al mateix objectiu, no? I és el foment i la comunicació de la llengua, no? Nosaltres farem els deures, ja pots estar ben segura. Estàs més que convidada als nostres cafès i a tot el que fem. Molt bé. I esperem que aquesta col·laboració que engeguem amb vosaltres sigui molt fructífera. Segur que sí. Per al bé de la nostra llengua. I que potser hi haurà algun segon capítol, ja en parlarem, de podcast. Jo us agraeixo molt, en tot cas, aquest primer capítol, que em doni l'oportunitat d'explicar una mica el que fem, però sobretot si ha quedat clar que en tot cas el que jo demanaria o el que a mi m'agradaria és que entenguéssim que la llengua depèn de tots i que si nosaltres no la fem servir, doncs aquesta llengua desapareixerà i és una pena perquè perdrem moltes coses darrere d'aquesta llengua. I després sí que demanaria que tots siguem, el que deia abans, coherents, no? És a dir, el que no podem fer és avui parlo en català, demà parlo en castellà, demà parlo... Evidentment, depèn de la situació en què et trobes, fas servir una llengua o una altra, però tots som models. I quan ens posem davant d'un micròfon o en unes càmeres o en una aula o en una sala o on sigui, som un model per les persones que ens escolten. Per tant, és molt important la decisió que estem prenent en aquell moment d'en quina llengua ho fem. No cal ser més papistes que el papa,
però tinguem-ho present, que la llengua depèn de tots. Doncs a Casa Urbana tenim molts deures a fer. Així que gràcies, Marta. Espero veure's superaviat i esperem que us hagi agradat el nostre podcast i moltes gràcies per seguir-nos.